En aquest vídeo anem a estudiar el tema de l'emprenedoria social. Dins de l'emprenedoria sostenible, l'emprenedoria social representa un tipus d'emprenedoria sostenible concret, junt amb el que seria l'emprenedoria ambiental o ecològica i el que seria l'emprenedoria econòmica. Nosaltres en aquest tema, a través d'aquest vídeo, anem a centrar-nos en el que seria l'emprenedoria social. I anem a fer-ho a través o desenvolupant tres punts distints. En primer lloc, definirem el concepte d'emprenedoria social. Què és l'emprenedoria social i quines són les seues principals característiques? En segon lloc, ens centrarem en el que seria el procés de l'emprenedoria social. Quines són les fases a través de les quals es desenvolupa un procés d'emprenedoria social. I per últim, en el tercer apartat, el que farem serà analitzar quines són les diferents característiques que ha de complir o que ha de tindre la persona emprenedora social. Què és l'emprenedoria social? Existeixen moltes definicions sobre aquest terme. Nosaltres anem a definir-la de la següent manera. En primer lloc, anem a considerar que l'emprenedoria social és tota aquella nova activitat que busca satisfer les necessitats bàsiques de col·lectius desatesos. De manera que, en aquest tipus de projectes d'emprenedoria sostenible, el que fem és compatibilitzar els criteris socials o els valors socials amb els criteris econòmics i financers. També podem considerar l'emprenedoria social com un agent de canvi de la societat a través de la innovació social. El que fem amb els projectes d'emprenedoria social és identificar problemes socials i tractar de donar-los resposta mitjançant projectes d'innovació social. Però, què no és l'emprenedoria social? Anem a diferenciar l'emprenedoria social d'altres conceptes que en molts casos se confonen. Per això, en primer lloc, hem de diferenciar l'emprenedoria social de la filantropia pròpia de les entitats no lucratives. La filantropia fa referència a projectes que no tenen ànim de lucre, és a dir, projectes en els que no es busca qualsevol tipus de benefici econòmic o financer, com són els projectes que desenvolupen les entitats no lucratives. En el cas de l'emprenedoria social, sí que podem parlar d'un benefici econòmic o financer. Els projectes d'emprenedoria social sí que busquen un benefici econòmic, encara que no és la prioritat. Un segon concepte que hem de diferenciar de l'emprenedoria social és el de les accions de responsabilitat social corporativa o empresarial. Qualsevol tipus d'empresa realitza accions de responsabilitat social, basades en el compromís amb la societat. Però això no és un projecte d'emprenedoria social. Una cosa són accions concretes, aïllades, de responsabilitat social que puga realitzar qualsevol empresa, i altra cosa diferent és un projecte d'emprenedoria basat en identificar un problema social i tractar de donar-li resposta. També hem de diferenciar l'emprenedoria social de lo que serien les empreses de l'economia social i solidària. Les empreses de l'economia social i solidària poden desenvolupar projectes d'emprenedoria social, però no són les úniques empreses que poden fer-ho. Qualsevol empresa, independentment de la seva forma jurídica, pot desenvolupar un projecte d'emprenedoria social. Per últim, també hem de diferenciar l'emprenedoria social del que seria l'activisme social i les accions socials. Les accions socials són realitzades per les administracions públiques, generalment. L'activisme social el realitzen ONGs o entitats no lucratives, associacions, fundacions que busquen resoldre un problema determinat, però no són emprenedoria social. Per a definir el concepte d'emprenedoria social pot ser interessant establir quines són les diferències més significatives entre l'emprenedoria social i l'emprenedoria comercial o l'emprenedoria econòmica. Anem a veure quines són aquestes principals diferències. En primer lloc, tenint en compte el valor, en el cas de l'emprenedoria comercial, el valor que se genera és un valor exclusivament econòmic o financer, mentre que en l'emprenedoria sostenible el valor econòmic és un aspecte secundari i la prioritat és
la generació d'un valor social. Respecte a la visió del projecte, l'emprenedoria comercial té una visió individual o personalista del projecte, mentre que l'emprenedoria sostenible té una visió associativa i col·lectiva del projecte, en el que participen múltiples persones. En relació amb el concepte de client, en l'emprenedoria comercial estem parlant d'un client específic, concret, al qual ens dirigim i que és prioritari per al nostre projecte. Mentre que en l'emprenedoria social existeix la doble definició o el doble concepte client-usuari. No estem parlant d'una persona a la qual volem col·locar-li o volem vendre-li un producte o un servei, sinó que estem parlant d'una persona que té un problema determinat i que amb la nostra emprenedoria el que busquem és resoldre-li aquest problema. En relació amb la innovació, els projectes d'emprenedoria comercial estan enfocats en la innovació econòmica, mentre que els projectes d'emprenedoria sostenible estan enfocats en la innovació social. Per últim, respecte a la compensació econòmica, en els projectes d'emprenedoria comercial, aquesta compensació econòmica és moderada a l'inici, al començament, i és el referent al mercat una vegada el projecte està consolidat. Mentre que en l'emprenedoria social, la compensació econòmica o la retribució econòmica passa a un segon pla, és secundària, i és més important el salari psicològic, la motivació de les persones. El procés de l'emprenedoria social se pot estudiar a través d'aquesta diapositiva. Com es pot observar, la persona emprenedora social es connecta amb la comunitat a través d'una organització o una estructura econòmica determinada que serà el nostre projecte d'emprenedoria social. Partim d'una innovació social que ve donada per una necessitat de la societat concreta sobre la qual nosaltres volem donar-li una resposta. Per tant, la motivació o l'oportunitat d'un projecte d'emprenedoria social ve donat per una necessitat social, per un problema de la societat. A partir d'ahí definim un projecte d'emprenedoria basat en una sèrie de relacions, de recursos de relacions i d'una formació d'una assistència tècnica. Cobren en aquest procés de l'emprenedoria social importància rellevant aspectes com la comunicació, la transparència, la participació, la independència i la sostenibilitat. Així com, d'altra banda, també van ser importants per a garantir la seva viabilitat econòmica, la professionalitat, la innovació permanent, la organització, la qualitat i el treball en xarxa. Per últim, el projecte d'emprenedoria social ha d'acabar generant un valor social, i aquest valor social pot estar associat o relacionat amb el desenvolupament sostenible, l'estalvi públic, la inserció laboral, la cohesió social o la millora de la qualitat de vida de les persones. Centrant-nos en el cas de la persona emprenedora social, hem de veure quines són les seues principals característiques. Des d'aquest punt de vista podríem definir les següents. En primer lloc, la persona emprenedora social ha de tindre una sèrie de valors ètics i socials que garantisquen un comportament sostenible. Una segona característica seria l'alta creativitat i la escalabilitat. L'escalabilitat significa que un projecte d'emprenedoria social ha d'anar ampliant-se i abarcant nous camps. Són projectes que se poden replicar en altres comunitats i en altres llocs. També és una característica important d'aquest tipus de persones emprenedores la qualitat empresarial i la capacitat de lideratge, especialment de lideratge social. Per últim, aquestes persones emprenedores socials tenen una menor aversió al risc que en el cas de l'emprenedoria econòmica, però tenen unes majors dificultats financeres. Existeixen diferents tipus de persones emprenedores socials. Nosaltres anem a utilitzar 3 criteris diferents per a classificar la persona emprenedora social. El primer criteri és el criteri de mercat, que va ser referit per Yunus en l'any 2006. Segons aquest criteri, existeixen 2 tipus d'emprenedoria social, la basada en el mercat i la basada en el no mercat, és a dir, l'emprenedoria que busca un benefici econòmic i que està basada en el mercat i aquella altra emprenedoria social que no està basada en el mercat i per tant no busca un benefici econòmic sinó resoldre un problema social.
Un segon criteri de classificació de la persona emprenedora social és l'activitat emprenedora. Des d'aquest punt de vista anem a diferenciar també dos tipus de persona emprenedora social. D'una banda, la persona emprenedora per necessitat i d'altra banda, la persona emprenedora per oportunitat. Podem dir que la persona emprenedora per necessitat és aquella persona que inicia un projecte d'emprenedoria perquè se troba en una situació de desocupació, la que no pot generar un projecte de vida i iniciar un projecte d'emprenedoria social li va a proporcionar les bases per a poder guanyar uns diners mínims per a poder sobreviure. Mentre que l'emprenedoria basada en l'oportunitat és aquella en la que la persona emprenedora busca a través de la investigació una oportunitat en el mercat que li permetisca oferir un determinat projecte d'emprenedoria. El tercer i últim criteri a través del qual podem classificar la persona emprenedora social és el que està basat en el tipus d'empresa. I en aquest cas podem diferenciar entre tres tipus de persones emprenedores socials. En primer lloc, la persona que treballa en l'àmbit de l'empresa privada amb finalitat social. En segon lloc, el cas de l'empresa que treballa en el tercer sector. I en tercer lloc, la persona que treballa en l'àmbit de la filantropia. Fins ací aquest vídeo en el que hem analitzat el tema de l'emprenedoria social.